Doncs si tenim una llista llarga, que hi ha el senyor Marià Manent, ara l'Albert Manent, els que tenim aquí a la primera fila, persones d'una qualitat intel·lectual i moral i cívica tan important, és que tenim un país, que abans he dit tenim feina a fer, tenim un país que l'estem fent, però tenim un país que està bastant ben fet. I per tant, coratge, ànims i felicitem-nos tots plegats de tenir un capital humà tan ric per tirar endavant el nostre país. El jurat ha decidit atorgar el Premi d'Honor de les Lletres Catalanes d'enguany a l'Albert Manent i Segimon, la trajectòria del qual és un clar exemple de maduresa literària i historiogràfica i de compromís i activisme cultural amb Catalunya. Si els lemes d'aquesta institució, Òmnium Cultural, són llengua, cultura, país, l'obra del guardonat reuneix en tota la seva extensió aquests postulats que en la tasca intel·lectual d'Albert Manent són impossibles de deslligar. Una obra consolidada al llarg dels anys amb la publicació de més de 50 llibres, un miler d'articles a diaris i uns 400 articles a revistes especialitzades. La seva constància en aquest afany de consolidar la cultura del país l'han fet impulsar, participar i o dirigir obres de caire col·lectiu complicades, però que han estat cabdals en la construcció d'una cultura normalitzada. L'Enciclopèdia Catalana, el Diccionari d'Història Eclesiàstica de Catalunya, el Diccionari dels Catalans d'Amèrica, la història de la literatura catalana o de l'Església catalana. Ha estat impulsor de centenaris, miscel·lànies i homenatges i, sobretot, d'estimular nous estudis en un intent de cohesionar juntament llengua, cultura i país. La seva obra escrita abasta els estudis literaris, conreant preferentment la biografia i el retrat literari, els historiogràfics, la lingüística, amb especial èmfasi en la dialectologia i el periodisme escrit. El seu activisme polític i civil han estat cabdals en la construcció nacional de la nostra història cultural, ocupant diferents càrrecs tant en el govern de la Generalitat com en institucions privades, com ara la Fundació Salvador Vives Casajoana o la Societat Onomàstica que va presidir fins al 2010. Ha treballat en el món editorial, ha estat un dels fundadors de Serrador i de la Revista de Catalunya en la seva nova etapa i, a més, ha dedicat moltes pàgines i esforços a sistematitzar la història de les editorials catalanes a partir d'un dels nuclis centrals de la seva producció historiogràfica, com és l'exili. Des del Compromís ha treballat amb grans esforços en la recuperació del patrimoni cultural català a través de la memòria oral i escrita, a través de la recerca de documents dispersos que han passat a engrossir de manera decisiva l'increment dels fons bibliogràfics i documentals de l'Arxiu Nacional de Catalunya i de gran nombre d'arxius comarcals. La seva ploma, la seva militància catalanista, que va començar a la Facultat de Dret durant els anys de foscor i terror, des de la resistència, la capacitat de treball coherent i articulada, la seva generositat i el seu entusiasme per la feina dels joves i la fidelitat a Catalunya avalen una trajectòria prou generosa per a merèixer en aquesta edició el Premi d'Honor de les Lletres Catalanes. Després d'aquest xàfec d'elogis d'una persona que conec des de fa bastants anys, amb la qual vam treballar molt a fons a la Comissió Amèrica i Catalunya, jo voldria fer una certa vocació de la meva relació amb Òmnium Cultural. En primer lloc, dir que quan la senyora Casals em va trucar, em vaig quedar sorprès, satisfet i també agraït. Òmnium ha estat un dels fenòmens culturals més importants dels últims 50 anys. Enguany ja sabeu que celebrem el centenari, el cinquantenari, perquè ha mantingut aquesta cohesió entre gent de moltes procedències ideològiques, culturals, estètiques, i ha sabut navegar bé en totes les circumstàncies, primer amb la dictadura i després amb la democràcia. Ha anat creixent i ara em deien que de 16.000 en pocs anys han passat a 24.000 socis, la qual cosa és molt satisfactòria. Per què? Doncs perquè la gent necessita
un lloc en el qual, si més no, refugiar-s'hi, per la raó que sigui, perquè està desenganyada, està cansada, vol fer una aportació al país i no se senten forces individuals per fer-ho sola. Aleshores hi ha aquest paraigua activista que és Òmnium Cultural. Bé, jo podria continuar molt més. Per exemple, ja s'ha dit que vaig ser durant 2 o 3 períodes membre del jurat i vaig tenir el goig de poder ajudar a concedir el premi a moltes persones, a Benet, al Palau Fabra, a Moles, etc. Això d'intel·lectual és una cosa una mica vagarosa, perquè hi ha intel·lectuals que han escrit molt, altres que ho són per raons ideològiques. No sé, no és una definició que crec que estigui gaire al dia. Activistes sempre. Ja s'ha dit moltes vegades allò que deia en Pla, que jo era l'home que havia pujat i baixat més escales. Però, esclar, havíem de sobreviure, havíem de relacionar-nos, havíem d'animar-nos, perquè si no podia passar allò d'aquell, que no sé si recordeu, que li faltava mig dit. Faltava mig dit perquè es va passar 20 anys dient això s'acaba, això s'acaba, això s'acaba. Bé, doncs, i aleshores jo sempre he mantingut aquesta relació amb gent de tota mena de procedències polítiques, culturals, comarcals. I moltes vegades, això ho diuen alguns amics meus, que jo sempre encarrego feina, però encarrego feina no perquè la facin per mi, sinó que la facin pel país. És a dir, buscar sempre els buits de coses que no ha investigat ningú. Sobre Maragall, sobre Carner, sobre els grans novel·listes, ja hi ha molta cosa. És a dir, busqueu aquells temes que ara realment això va molt endavant, perquè s'estan estudiant coses que són impensables fa 20 anys. I un camp en el qual jo he incidit una mica és també el de la història local. La història local, des de fa 30 anys, s'ha multiplicat. Per què? Perquè molts fills dels pobles han anat a estudiar a la universitat. I al tornar han buscat les seves arrels. I abans qui feia la història local? El metge, el capellà, el farmacèutic. Però ara acostumen a ser els joves. I abans es feia la història clàssica, des dels romans fins ara. En canvi, ara es fa, per exemple, l'estudi de la guerra del francès a Arenys de Mar o la pesta a les Terres de l'Ebre o el trienni constitucional en algun dels pobles. Això és absolutament nou. Fa 20 anys no existia. I en relació amb la història local també podem dir que s'han multiplicat tant les edicions locals que són innumerables, ja no es poden fitxar. De vegades jo he dit amb en Sants Travé que caldria fer una exposició dels últims 50 anys. I no es poden fitxar per aquesta raó, perquè hi ha molta gent jove, que és el relleu de les nostres generacions, que es dediquen a treballar sobre el seu poble o la seva comarca. A veure, jo crec que és un premi literari i per estudiosos, perquè aquí hi han passat escriptors purs, novel·listes com en Jaume Cabré o com l'Espinàs, però també estudiosos com el doctor Badia i el pare Batllori i altres, no? En Coromines, estudiosos de la història, de la llengua, de la cultura i de la literatura. El cas de la llengua és claríssim en Joan Coromines. Hi ha una gran varietat. En els 43 a vegades s'alternen. Un estudiós, un creador, que pot ser un poeta, un novel·lista, i després un estudiós d'una altra cosa, que sigui història, l'altre serà llengua, i l'altre serà, doncs, estudis literaris. La llengua. Home, jo soc molt contrari
en els ploramiques, en els jeremies, en els que sempre tenen el mocador als ulls, estem tan malament, doncs si estàs tan malament plega o vés-te'n al desert, no? Perquè allò del got mig ple o mig buit, podem fer una comparança en fa 30 anys. Evidentment hi ha més immigració, per tant la gent que parla català són menys dels antics, però en canvi dels antics el català va progressant, amb la nova immigració és molt més lent. Per tant, només amb la immersió lingüística ja hem fet un salt gegant. Ja sé que hi ha altres punts que són fluixos, però jo crec que no podem estar sempre en el negativisme i fent el ploramiques. En el camp de la cultura estem millor que mai. Per què? Doncs senzillament. Mai hi havia hagut tants novel·listes, tants poetes per metre quadrat, tants investigadors de literatura, d'història, de llengua, i memorialistes, que és una cosa que s'ha posat de memòria, s'ha posat de moda. Per tant, doncs, biògrafs i els que escriuen memòries. I això també reflecteix en els llibres, ho comentàvem abans. Als anys 30, a la revista La Paraula Cristiana, un periodista de la Canonja, Lluís Bertran i Pijoan, explicava, a través d'estadístiques, que cada any a Catalunya sortien més o menys 1.000 llibres. Ell no hi posava ni el teatre ni els fullets, per tant, ens hi posava 850, hem de calcular 1.000. Bé, doncs, ara, no se sap ben bé, però hem arribat a 12 o 13.000. Això és un èxit que el mercat el pot absorbir amb dificultats. Home, el país és molt ample. El país, esclar, això, i una mica abstracte, però jo crec que si hem recuperat les institucions dels anys 30, millorant els continguts, doncs a poc hem de guanyar més sobirania, més independència pròpia i també el que cal és que hi hagi, per poder arribar més enllà, més consciència nacional. Un dels greus defectes que tenen tots els partits és que formen poc els seus militants. Això ho he dit moltes vegades. És a dir, hi ha gent molt entusiasta del partit que sigui, que no sap, sí que sap qui era en Prat de la Riba, però no sap qui era en Campalans, o qui era, no sé, el Roig i Berguedà. Per tant, això és un dèficit greu, perquè els militants haurien d'estar molt ben formats per poder donar la consciència nacional a través de la relació personal o dels cursos que hi ha alguns llocs que en fan. Josep Espar en va fer, jo em vaig fer cursos d'Història de Catalunya a la Generalitat, vam fer potser milers de cursos agafant historiadors joves que ara tenen fama, i aquest és un dèficit que no hi ha manera que s'ompli.